Molt bona tarda de nou. Mira, Badó, amb neu a Calella. Però bueno, hem sortit igualment al carrer per parlar de l'Espanyol, perquè es troba en cinquena posició, 31 punts, empatant amb el Llevant. Està res de jugar a Europa. Llavors, preguntarem a la gent si creuen que tenen aquesta oportunitat. Yo creo que no. Pero no por calidad, más que todo por tema de plantilla. Yo como madridista, pues ya me gustaría a mí que compitiera con el Barcelona y nos pudiera echar una manita. La Champions League, i tant, que jugarà. I si no hi juga, la il·lusió solament que tenen pensant que la poden jugar, ja ho val tot. L'Espanyol s'ha de conformar amb el que és. És un equip mitjaner i, mira, i lluitar per no baixar. No jugarà perquè no té prou equip. Estarà el setè, vuitè, però no arribarà a la Champions. Cada any que habla de que entraria en la UEFA, baja. Mejor no decir nada y que siga así poco a poco. És un equip que té molt de mèrit perquè resulta que està molts d'anys a primera divisió de Champions, que se n'oblidin, que mirin de fer el que fan, que ho fan molt bé, que és mantenir-se a primera divisió. Pot ser, sí. També és un equip que és lluitador i m'agrada molt l'entrenador que tenen. Creo que sí, equipo mejor del mundo también. Lo tiene un poco difícil, porque el Atlético de Madrid ahora está en alza, el Bilbao también está muy bien, pero bueno, el mérito que está haciendo el Español es muy bueno, porque toda la cantera, aunque no llegue a la Champions pero juegue la UEFA, ya es un buen mérito para el Español.